Julien, què tal? Espero que estupendament. Avui us porto la ressenya d'aquest llibre. És la segona part de La porta dels tres panys. Es titula La senda de les quatre forces i està escrit per Sònia Fernández Vidal. La trobareu en publicat en català i en castellà. En aquest cas, l'edició en català, que és la que tinc a les mans, està publicat per Estrella Polar. Què ets a dir? Bueno, aquest llibre continua les aventures del Nico, que ja vam conèixer a la primera part del llibre. I de la trilogia, perdó, en Nico és un noi que entra en una casa, la casa dels tres panys, i mitjançant aquesta casa travessa, deixa el nostre món, diguem-ne, i va parar al món quàntic. Allà coneix a la Kiona i a un elf que es diu Elwen, i amb ell, bueno, amb ells dos viu una sèrie d'aventures en el món quàntic. La gràcia d'aquest llibre és que, a part d'aquestes aventures, d'aquests personatges, els sentiments d'amistat, d'amor que sorgeixen, està que l'autora ens va explicant enigmes molt graciosos, alguns de pura lògica, altres tenen que veure doncs, amb ensenyances que ens dona de física quàntica, i tu vulguis que no, a mesura que vas llegint, doncs, et vas empapant d'aquests coneixements. En aquest segon llibre ens trobarem doncs, la continuació d'aquesta història, està pensat que és una trilogia, i ens trobarem amb en Nico, que està una mica enrabiat perquè quan es va despedir de la Kiona en el llibre anterior doncs hi havia com uns sentiments així, no? Una mica romàntics i tal, i es van dir que es continuarien veient, però ha anat passant el temps, ella ha continuat passant per la casa dels tres panys, però no ha tornat a veure mai més de la Kiona. Aleshores, bueno, es troba, intenta doncs, restablir contacte, però no ho aconsegueix, fins que en un moment determinat passa una cosa i restableixen el contacte. I se n'adonen que bueno, cada un d'ells ha estat esperant a una banda del món, però no s'han pogut veure, del món, vull dir, un en el seu món físic quàntic i l'altre en el nostre món, però no s'han pogut veure perquè hi ha uns problemes amb una entitat, amb una persona que es diu la de coherència. Aleshores, bueno, sense entrar molt en detalls, el que hauran de fer el grup d'amics és anar a buscar la de coherència, que sembla que hi ha hagut algun dolent de turno que ha fet alguna cosa i la de coherència no està actuant com ha d'actuar. On està el perill d'això? Doncs que sense la de coherència els dos mons, el quàntic i el nostre, se'n van a pique. Aleshores, bueno, jo ets a dir que a mi m'agrada molt més el primer llibre, el vaig trobar més dinàmic, el vaig trobar més lleuger. Pot ser pel meu estat mental, per dir-ho d'alguna manera, a l'hora d'agafar el llibre. Volia agafar un llibre senzill, un llibre d'aventures que no em fes pensar gaire, i vaig agafar aquest. I no recordava, òbviament, que les ensenyances, tot i que les coses que la Sònia explica en el llibre les han fetes de manera molt amena i de manera que tu vas llegint i vas aprenent d'una manera molt amena, molt didàctica, doncs, home, òbviament li has de prestar més atenció, no? I possiblement hagi estat per això, que jo m'he trobat que dius, ostres, se m'ha fet més, bueno, esperava una novel·la més d'acció, més senzilla, i bueno, doncs m'ha costat una mica més llegir. Ens trobarem, a mi l'edició em sembla meravellosa perquè veurem diferents pàrrafs, veurem punts que són importants marcats d'aquesta manera, ens trobarem una pila d'il·lustracions, ens anirem trobant, depèn del que s'estigui narrant, les pàgines poden canviar de blanc a negre, ens trobarem enigmes. La veritat és que és un llibre que l'edició és una preciositat, també està il·lustrat. Estic intentant buscar perquè hi ha il·lustracions realment que són precioses. Jo, és això, veieu? Hi ha il·lustracions que són molt, molt maques. És un llibre que està molt bé i penso que, sobretot, la gent que ja siguin nois joves que els interessa el tema de la física quàntica o fins i tot persones més adultes, trobo que són llibres que estan molt bé perquè la Sònia té una manera de que tu fiques dintre d'aquesta història i et va desgranant la història i a mesura et va explicant aquestes coses de física quàntica que trobo que estan molt bé. Jo he après moltes coses sobre els forats negres que no sabia, sobre les diferents forces nuclears, l'aplicació d'aquestes forces nuclears en el nostre món, perquè quan diem forces nuclears moltes vegades doncs, pensem en bombes atòmiques, però per exemple els rais X, les màquines que hi ha als hospitals també funcionen amb aquestes forces nuclears, no? Es parla també de que a vegades els descobriments científics doncs depèn el caire o el prisma que tu li vulguis donar, poden ser per destruir o per construir, per ajudar la societat. És un llibre, ja us dic, a mi tot i que he dit que em va agradar molt més el primer, perquè és cert, és un llibre que està molt bé. A més, encara que llegeixis de manera distesa perquè vols saber de l'aventura i vols saber què passa amb els nois, vulguis que no, acabes aprenent una pila de coses perquè és tan important, o sigui, la física quàntica vindria a ser per mi com un més dels personatges en aquest llibre, perquè té molt pes i se t'explica anècdotes que són molt curioses i a més està fet no de manera farragosa ja en plan fórmules a la pissarra i tu ja dormit a la classe, sinó que està fet d'una manera molt amena, molt didàctica, i com que el forma part de la història doncs vols saber com funciona allò per saber com pots resoldre el puzzle
o la incògnita de turno, per dir-ho d'alguna manera, està guai. La narració és... La Sònia té una manera de narrar que és molt àgil, fins i tot quan t'està explicant, com ja he dit, termes així de física quàntica que poden semblar complicats, ho fa de manera molt amena, que ho entens molt fàcil. Els personatges del llibre doncs, potser són una mica arquetípics en l'aspecte que és un noi humà que acaba sent l'elegit. Tenim una fada, que és la Kiona, i un elf, que és l'Elwen, però bueno, se surten bastant dels seus estàndards, perquè el Nico és un noi doncs, que... no és el típic heroi, sinó que és un noi que li agrada molt la ciència, és un noi molt intel·ligent, la Kiona és una fada que li agrada molt els enigmes, moltes vegades et parla amb enigmes, et dona enigmes perquè, bueno, perquè t'entretinguis o perquè no et vol dir les coses directes, no? I en l'anterior llibre ella li dona una noteta amb un enigma en el Nico, i el Nico es queda com... No sé, la resposta d'aquest enigma la sabrà en aquest llibre, està molt interessant. És la manera també que té de comunicar-se, a més és una fada d'armes tomar, que diríem. I l'Elwen és un elf que, bueno, que els seus pares doncs, són científics, si malament no recordo del primer llibre, i ell doncs, també vol seguir aquesta tutela. I són uns personatges doncs, que es mantenen molt fidels a si mateixos durant els llibres. I el gat d'Skrondiger, no sé si ho he pronunciat bé, que també anirà apareixent en el llibre i en aquest llibre tindrà molt més pes i se'ns descobrirà una cosa molt interessant sobre ell. Ja us dic, si us agraden així les novel·les d'aventures, que podrien semblar senzilles però no ho són perquè tenen un transfons d'ensenyança molt important, aquests llibres us agradaran molt. I si el que voleu és saber més sobre forats negres, sobre energies nuclears, la gravetat, Einstein, física quàntica, enigmes, doncs us agradarà també moltíssim perquè també en té moltíssims i a més explicats d'aquesta manera tan senzilla que en seguida fa que t'empapis d'aquest coneixement.